Doncs estic molt content. És que hem rebut una trucada per les Baby Sisters, bueno, d'una superempresària que ens vol representar. És fantàstic. És fantàstic. Sembla quan hi ha més foscor al món, de cop s'il·lumina i surt el sol. Bueno, ens ha dit fins i tot que ens pot posar ballarines. Hasta que no esté firmado el contrato, yo no me creo nada. Pero mira que tengo los pelos de punta, ¿eh? Sí que aquí hace mucho frío, la verdad. Bueno, un poquito también. Porque como no sabemos si vamos a poder pagar la factura, pues... Bueno, que no lo tenía que haber dicho, ya lo sé. Hola? Hola. Hola. No te Hola, escucho. què tal? No, que estic... no se sent bé. Se sent bé, oi? Ara. Molt bé, molt bé. Hola, sóc la Raquel Capdevila. Com estem? Bé? Ah, m'alegro molt molt bé, de fer molt aquesta bé, molt bé. videollamada, Sí, mira, Però perquè nosaltres també estem molt nerviosos. us trucava perquè us volia dir una notícia molt bona. Molt d'aquestes que dius, ostres, tu, quina sort, no? Amb tot això que està passant. Sí, ¿Qué nena. tienes que decir? Una miqueta d'alegria. Baby Sisters, us vull representar. Sí, no. sí. No me És que digas sou eso. boníssims, boníssimes, Bueno, sí, boníssimes. somos- És que somos no buenas. sé ni com dir-ho. És a dir, Buenas. que sí, que triomfarem. Què Ens ho dius, passarem Raquel? d'allò més bé. Inclús potser farem la volta al món. Ai, mira, jo vaig sí, estar a Àfrica, sempre veieu m'he els fet meus il·lusió, quadres d'Àfrica. Sempre m'he fet Ai, és que m'encanta viatjar. Doncs ara vosaltres nosaltres també tindreu també, aquesta nosaltres també. oportunitat, perquè jo, Raquel Capdevila, us vull representar. Què? Què Ai, dieu? que Que em lista, deixo en el molt fondo eres important. Us podria oferir fins i tot amb ballarines i ballarines! ballarins i ballant. Tothom ahí van por dándole el favor. cuerpo, ¿Por qué no ballarines? Ai, No, que no bé! ballarines. Serà más. espectacular! Ai, No què más dieu? brillos. Bueno, sí, venga, va, pues parece que esta mujer, pues, que es seria, que nos quiere representar bien. No sé, a ver qué tanto por ciento se lleva luego de interés esta mujercina. No nos van a engañar. No, nunca nos han engañado, la verdad, nunca. Es verdad que la gente es muy buena gente aquí, todo el mundo, y sí, nunca... Pero yo creo que con las Baby Sisters... Que no, que siempre nos han engañado, Lolo. Que siempre nos han engañado, hombre. ¿Estás diciendo que tú me has engañado a mí, No, Charlie? yo a ti no, todavía no me ha dado tiempo. Ah, pero que me quieres engañar. Por supuesto, quiero llevarte a un sitio bonito para darte un anillito.